Com marca ja la tradició, a la sala de premsa de l'Ajuntament de Gandia, el regidor de Cultura, Vicent Gregori, el director del Teatre Serrano, David Urriaga, i Javier de Juan, de la dècada prodigiosa, han donat a conèixer la nova programació del Serrano per a l'últim mes de l'any. El dissabte, dia 7, el musical La dècada prodigiosa Eres tu. Diumenge 8, El gato con botas. Diumenge 15, Sentir Suzuki. Dimarts 17, Cinepot, 2 dies en Nova York, versió original. Divendres 27, 100 años de coplas. Diumenge 29, Antologia de la Sarsuela, i per tancar l'any, Aventures en el Juràssico. Tot això sense oblidar el festival benèfic Tots amb xoguets per a Nadals, el festival de Nadal de Fundació Espurna, el cascanueces de l'Escola Taller de Dansa Sonsoles Borja, el concert de Nadal de la Banda Sant Francesc de Borja i el concert de l'Orquestra Clàssica de Gandia.